La manca de relleu generacional i l'accés de burocràcia són les principals preocupacions del sector del comerç a Catalunya. Així ho han manifestat des de la patronal PIMEC aquest matí en la primera cimera de comerç de Catalunya que s'ha celebrat a Vic. És un sector, si em permeteu, que està cremat. I està cremat perquè ens preocupa enormement el fet que no n'hi ha relleu generacional. I no n'hi ha relleu generacional perquè els fills no volen continuar en tot el que li suposa o tot el que d'alguna forma veuen dels problemes que puguin tindre. Fem una crida en un congrés, com és el del comerç, perquè realment en els comerços posem les eines que no tinguin tanta burocratització. Dediquen 42 hores al mes a omplir papers. Des de PIMEC han estat crítics amb la reducció de la jornada laboral i veuen complicat aplicar-la al petit comerç. Tenen una sèrie de dificultats de trobar persones, de formació i sobretot ara quan es planteja una reducció de la jornada laboral, lògicament amb els comerços que són petites empreses que tenen 2 o 3 treballadors, tenen una gran dificultat per poder ajustar amb una mesura populista i general, perquè estan sempre pràcticament els nostres comerços de persones autònomes que porten al capdavant i les persones autònomes estan treballant més de 56 hores a la setmana. En la jornada, en què han participat unes 250 persones i s'ha presentat el Pla Estratègic de PIMEC Comerç, també s'han donat a conèixer casos d'èxit. En posaven com a exemple un d'osonenc, el de les perruqueries Querol Bruguera, que tenen 15 establiments a Catalunya. Bàsicament és estar a l'aguait, és anar seguint tots els processos que hi ha a l'entorn, no només a l'entorn més proper, com ara quilòmetre zero, sinó sobretot a qualsevol altre sector, qualsevol altre moviment, qualsevol altre, i anar-te adaptant. Nosaltres mirem molt per la gent que tenim treballant amb nosaltres, com si fossin ells els més importants, que de fet ho són, i mirem pel nostre client perquè, clar, sortir. Llavors, jo crec que moltes vegades el que no es focalitza a les persones, es focalitza molt al diner, es focalitza molt a aconseguir créixer, es focalitza molt al producte, i si el focus és la persona, jo penso que això sí que potser és una de les nostres claus. Al llarg del congrés s'han fet diverses ponències sobre com reinventar-se per sobreviure amb els canvis tecnològics. Segons PIMEC, en els darrers 10 anys a Catalunya s'han reduït en 10.000 el nombre d'establiments de proximitat, el que representa un 10%.